Dissabte 20 de setembre tindrà lloc a l'Auditori Felip Pedrell i Tortosa la tercera tarda de cinema i fotografia de muntanya en memòria de Joan Sabater Gelador. Durant tota la tarda es podrà gaudir de la projecció d'una selecció de films i fotografies d'esports de muntanya com l'espeleologia, l'excursionisme, l'escalada esportiva o el descens de barrancs, entre d'altres. Per l'ocasió, l'organització ha preparat diverses novetats. Així s'ha inclòs el Premi Especial Esport Tour per vídeos d'esport amb imatges que s'hagin gravat exclusivament a les Terres de l'Ebre. S'han programat diverses activitats de caràcter familiar i es presentarà un vídeo promocional del certamen. Així mateix es visualitzarà un vídeo inèdit que Joan Sabater Gelador va gravar de la travessa de la T1 Santa Helena al Pirineu Aragonès. I és que l'objectiu de la tarda de cinema i fotografia de muntanya és recordar Joan Sabater Gelador mort en accident de muntanya, compartint una de les seves passions i compartint la cara amable de la muntanya. Tots els anys tenim un vídeo inèdit de Joan Sabater al festival, aquest any també el tindrem. És sobre la travessa del teu Santa Helena. Ell va deixar les imatges gravades, però no el va poder muntar, però bueno, en el suport de Rafael també hem pogut editar un vídeo, i així de moment tots els anys el que fem és presentar un vídeo inèdit de Joan Sabater, que del que es tracta aquest certamen és això, és passar una tarda compartint els esports de muntanya, veient la cara amable de la muntanya i recordant a Joan. Ell era una persona que sempre anava amb la càmera a la mà fent les activitats que feien, i després tenia la paciència i la dedicació de muntar els vídeos, i era... Normalment a la gent que fa esport el que ens agrada és fer esport, però el fet d'anar a la càmera i després arribar a casa, ficar-te a muntar, editar el vídeo, ficar música, triar les imatges bones, tot això que són molt de temps i moltes hores, això ens agrada poc. I Joan era una persona que tot el que veia en els ulls ho veia en la càmera, i després tenia la dedicació de fer el muntatge, fer els vídeos i bueno, passar-me les fotos. Llavors tu revius tot el que has fet gràcies a ell. No? Llavors tota aquesta dedicació i tot aquest esforç, doncs, quan això va sortir el Festival de Cinema i Fotografia, una mica en el seu honor. Pel que fa al Premi Especial Esport Tour de les Terres de l'Ebre, el president del grup Acció Local Baix Ebre Montsià, Lluís Simó, ha explicat que Esport Tour és un projecte de cooperació catalana que vol promocionar esdeveniments esportius com un actiu més del poble. Amb aquesta finalitat s'ha organitzat aquest primer Premi Especial a les Terres de l'Ebre. Els vídeos poden ser de qualsevol esport o d'una durada màxima de 3 minuts i gravats al territori. I és que en posterioritat aquests vídeos es penjaran en webs per a la promoció turística de les Terres de l'Ebre. S'ha de presentar al març d'enguany a la delegació del govern. És un projecte de cooperació catalana on participen 7 grups d'acció local de tota Catalunya, la Noguera, el Pallars, les Garrigues, diferents comarques de Catalunya, i va orientat a promocionar esdeveniments esportius més que res com un actiu més de la vida als pobles. És una acció més per al desenvolupament rural. L'acció del Premi Especial d'Esport Tour, que l'hem anomenat així, és una acció que va orientada a la creació de vídeos de petit format, un màxim 3 minuts, i el que vol és incorporar imatges per a la promoció turística de les Terres de l'Ebre a partir de petits vídeos i un portal web. De portal web se suposa que, a part de tindre un espai propi, volem també que s'emmarqui dins d'altres webs, com podria ser, per exemple, la part publicitària de l'IDC o de la Diputació de Tarragona. La tercera tarda de cinema i fotografia de muntanya de Tortosa en memòria de Joan Sabater Gelador començarà a les 6 de la tarda a l'Auditori Felip Pedrell de Tortosa, tot i que des de les 4 ja hi haurà activitats per als més petits i les seves famílies.